tarda a tothom. Bé, jo parlaré de rehabilitació d'edificis, tant de cobertes ja existents que s'han hagut de rehabilitar, com de rehabilitació de cobertes que no eren verdes i s'han passat a cobertes verdes. A tothom ens agradaria doncs, poder tenir un jardí com aquest, a dalt una coberta, però això a vegades no és, és complicat i bueno, potser el que podem tenir és això, que és una coberta amb sèdums, amb poc gruix, poc pes, etc. etc. Quan es fa una rehabilitació hem de tenir en compte bastants paràmetres. Un és l'estructura, la capacitat de càrrega que té aquella coberta i si aquell edifici antic doncs, podrà suportar les càrregues que hem de posar a sobre. Un altre dels temes que hem de tenir en compte és el tema de les impermeabilitzacions. Això és un tema important perquè la majoria d'impermeabilitzacions, les impermeabilitzacions asfàltiques són orgàniques i les arrels, veieu, això era una coberta, a l'arbre del carrer, doncs què ha fet? Ha vingut a menjar a dintre la coberta, ha travessat la tela asfàltica i ha produït doncs, bueno, que això plovia més a dintre el graig que fora. Les làmines asfàltiques no són antiarrels, porten uns productes químics però que amb el temps desapareixen, llavors sempre s'han d'utilitzar làmines sintètiques, PVCs, poliurees, poliolefines, butils, etc. I es poden fer també cobertes amb asfàltiques, però com cobertes amb plantes no agressives com el sèum, amb poc gruix, llavors es posen unes làmines antiarrels, etc. etc. Però bueno, vaig ràpid, bueno, veieu aquí l'arrel, ha foradat la làmina i està aquí dintre. Això és una làmina que és de butil i l'arrel no l'ha anat per sobre, ha produït altres danys, però el que ha fet és no foradar la làmina. Els sistemes drenants. No tots els sistemes drenants serveixen per construir cobertes verdes. Això és un invent fet amb un cavity. El cavity doncs, funciona per lo que funciona, però no funciona per coberta verda. I en el seu dia, doncs, bueno, després ja ho veurem més endavant, tots els problemes que van donar els cavities aquests. No? O sistemes drenants de murs verticals que estan utilitzant i ja n'hem desmuntat bastantes de cobertes on s'utilitzen sistemes de drenatges verticals com a drenatges de coberta verda i bueno, al final allò s'aixafa amb el pes de la terra, no drena, un desastre. Bueno, això veieu el cavity, el que va fer a la coberta, doncs senyalar-la tota i foradar-la tota perquè treballa molt. Però quan tu li poses una llosa llavors reparteix càrregues, però si tu no li poses una llosa de formigó, el cavity, la càrrega la transmeteix puntualment a la pota i el que acaba és foradar la làmina. Els filtres, no tots els filtres serveixen, no serveix qualsevol geotèxtil. Hi ha geotèxtils especials per cobertes, però hi ha molts geotèxtils de construcció que no funcionen. Si se't colmata el geotèxtil ja pots desmuntar tota la coberta perquè si no et drena la coberta perquè se't colmata pels fins o perquè no has utilitzat tampoc un substracte adequat substractes que tampoc funcionen substractes amb bases de moltes turbes, perlites, etc. amb una coberta al pis 27 fa molt de vent encara que... Doncs fa molt de vent, el substracte s'envola, desapareix i ens quedem sense veure la coberta. Entollaments, no en drena, les plantes es moren. Això és una coberta amb problemes de drenatge, ja veieu el que passa. Temes dependents, s'ha de tenir en compte que s'ha de tenir, quan treballem en cobertes amb molt poc gruix de substrat, a menys un 2% dependent a la coberta. Si parlem de jardins sobre la coberta, ja podem fer cobertes planes sense pendents, si li posem 80 centímetres de substracte. Si no, no. La vegetació és molt important. La vegetació. Aquí va haver-hi una mala elecció de les vegetacions, no m'estendré, no ho explicaré perquè és complicat,
però veieu que hi ha parts que s'han mort, etcètera, etcètera, perquè no van fer cas amb l'elecció de la vegetació, no? Cares nords, cares surs, bueno, etcètera. Bueno, les arrels, hi ha plantes, arrels agressives, tots el que són arbres de ribera, que estan acostumats a viure en zones on hi ha molts canvis de nivells, de l'aigua, del freàtic, del substrat i tal, tots aquests arbres tenen arrels agressives perquè per sobreviure aquests canvis necessiten tindre aquestes arrels agressives, pollancres, salzes, etc., verns. El tema de la vegetació en els desaigües, això és un desaigüe de coberta que vam restaurar i tota aquesta arrel estava dintre del desaigüe. Els desaigües a les cobertes verdes sempre registrables. Altres temes, doncs els temes de sobrecàrrega, l'absorció de vents, incendis, hi ha incendis a cobertes, jo ja n'he patit tres, o sigui que els perímetres, bueno, molts temes que això portaria doncs, tota una xerrada de tot un dia. Proves d'estanquitat, sobretot, sempre, fer la prova d'estanquitat. I un cop feta la prova d'estanquitat, 72 hores, immediatament després posar tots els sistemes de protecció de coberta, les làmines de protecció de la impermeabilització, el sistema drenant, el substracte, i després ja es plantarà, però tu tens la coberta ja protegida per qualsevol cosa que pugui passar. El vent, pues això és una coberta a Vilaseca, els tràgics vents doncs, que van haver-hi fa uns anys i que van produir morts a Catalunya i un tal, doncs en aquesta coberta l'estaven construint i bueno, se'n van volar tot. Incendis. Aquests senyors, jo me'ls estimo molt, però són molt perillosos a les cobertes soldants perquè he desmuntat bastantes impermeabilitzacions per culpa de les soldadures. Les soldadures, moltes vegades, a més, tu fas la prova d'estanquitat amb un PVC, la soldadura el desfà una mica, es queda allà, però no hi ha gotera perquè queda com soldat tal, i al cap del temps, quan hi ha contraccions, dilatacions, es mou, tot allò comença a saltar i comença a entrar aigua, potser al cap de 6 mesos. S'ha de vigilar moltíssim. La protecció de la coberta, el que diem. Aquesta part està protegida, de l'esquerra, no hi ha problema. La part de la dreta no estava protegida, doncs mireu com està la coberta. Una guarreria. I bueno, si la guarreria està sobre el substracte, doncs, bueno, però si està sobre la impermeabilització, un drama. Això és una coberta que hi ha al costat del col·legi, des del carrer Mollà. És una coberta que vam reformar, però jo sempre ho he dit, les paletes són com el gas, tendeixen a ocupar tot l'espai disponible. I aleshores, si tu no li acotes, doncs a l'obra sempre hi ha... Aquí doncs ja s'havia fet tota la protecció de la coberta, doncs, bueno, es pot treballar tranquil·lament i després ja plantarem. Aquí veiem temes d'obres realitzades, això és el carrer Cavallers a Barcelona, el que us deia de l'arrel, com entrava a dintre, perquè bueno, el pla tan pobret tenia unes condicions horroroses a fora i aquí dintre tenia un substrat, rec automàtic, abonos, etcètera, etcètera, doncs clar, totes les arrels a dintre. Bueno, això és la coberta com estava i bueno, després com va acabar. Un dels avantatges de restaurar cobertes que ja existeixen és que tota la vegetació, com que no hi ha profunditat de sol, la pots recuperar molt bé i tota la pots posar en testos, tal, endur-te-la a viver o a lo millor si tens espai a la mateixa zona i després tota aquesta vegetació la pots tornar a plantar. I moltes de les cobertes que hem restaurat, bueno, aquí hi havia una olivera, una iuques, uns trachycarpus, etcètera, etcètera, i tota la vegetació, excepte la gespa, evidentment, es va recuperar. I això és bastant interessant de poder fer. Aquestes palmeres, doncs, bueno, era la zona on em veieu que hi havia aquella boca i tal, doncs, bueno, aquestes es van retirar, es van tornar a posar les mateixes palmeres al mateix lloc. Això és una coberta a Sant Genís dels Agudells, que era una coberta antiga amb molts problemes, de goteres a sota, una coberta que ja l'havien fet 3 vegades,
entre altres coses, bueno, hi havia la rentadora que desaiguava aquí i bueno, aquí veieu les capes, no? Una primera capa la superior, no? De ceràmica, una impermeabilització, un morter, una altra impermeabilització sota, un altre morter, aquí el groc hi havia encara la resilla antiga i una altra impermeabilització sota. Aleshores, a mi quan em van cridar per treballar aquí, em vaig dir, el primer que heu de fer és treure-ho tot. A més, amb l'avantatge de que és costós, perquè és una coberta i retirar els materials és costós, però li treus molta sobrecàrrega a l'edifici i després et permet tenir més gruixos de terra i poder fer una coberta com Déu mana. No? I a més, sanejar, perquè l'important era sanejar. També és molt important quan es fan temes de rehabilitació d'edificis amb cobertes i que ho desmuntes tot, el pensar en protegir la coberta mentre s'estan fent els treballs, de poder posar unes lones perquè si tens una pluja no desmaneguis la casa, l'habitatge. No? Després tot el que va apareixent, aquí ja s'estava, bueno, ja s'havia sanejat tot, es fa una coberta amb PVC, en aquest cas, la manta de protecció, el sistema drenant, i aquí doncs, ja tenim la protecció de la coberta amb el substrat i bueno, ja es fan altres treballs. Aquí es veu doncs, bueno, tot el procés de la coberta i bueno, va acabar tenint una part d'or, una part de jardí a la coberta. Això és... sí? Més ràpid. Bueno, vaig acabant, doncs. Això és una coberta aquí a Barcelona, que també es va desmuntar tota. Una de les problemàtiques, també, aquí es va voler conservar aquesta part central, que hi havia totxo amb sardinell i tal, i no es va voler tocar. Amb perdó dels de la Casa Sica, que són promotors o són tal, però... Clar, es volia enganxar un PVC amb una asfàltica que portava 25 anys en allà. I clar, per molts productes que posessis, allò era impossible enganxar-ho. Es va intentar, no es va aconseguir i al final ho vam haver de desmuntar tot. Jo ho vaig dir des del primer moment, però sabia greu desmuntar allò i tal, perquè bueno, una peça antiga, etc. Però bueno, veieu aquí el tema de les arrels... Passo ràpid i això és ja la coberta amb tota la vegetació, tota aquesta vegetació reutilitzada del mateix jardí. Bueno, això és una coberta de l'aparcament de l'àrea metropolitana de Barcelona que hem vist el problema que teníem els cavities, 6.000 o 7.000 metres quadrats que es van haver de desmuntar. Aquí veieu la problemàtica de no utilitzar i de no fer les coses... com Déu mana, i el que passa, com no fas i no utilitzes els productes, veieu els forats que us deia? Bueno, una animalada. És molt llarg d'explicar tot aquest procés, la prova d'estanquitat. Desgraciadament van tornar a utilitzar els cavities, no em van fer cas, ja ho veurem què passarà d'aquí uns anys. Bueno, no us explico perquè seria molt llarg d'explicar tot el procés de la coberta. Això és el carrer Mollà, restaurada. Això és un projecte interessant amb una escola que es va reformar un pati d'una escola. Aquest pati que veieu d'aquí, que és de bàsquet, però està dalt al terrat. Ja es va reconvertir en coberta. No es va voler tocar la impermeabilització, però jo vaig recomanar que almenys la zona que fèiem d'or li poséssim ja impermeabilització nova, perquè si fallava, almenys tota la part que era amb terra, substractes, etcètera, etcètera, no la tinguéssim que tornar a fer de nou i aquella part que no es va voler fer, si falla, almenys l'únic que tenim és una llosa posada sobre de l'aïllament tèrmic i doncs és fàcil de treure i fer la impermeabilització. No? Bueno, detalls del registre, aquí vam muntar un galliner fantàstic,
perquè els nens tinguessin gallines, a l'or, a sobre, aquí el cubarot. Bueno, aquest és un tema de rehabilitació, és la Casa por el Tejado, que suposo que tots coneixeu, les seves oficines, el tema de remontes, que és molt interessant doncs, poder aprofitar aquestes remontes per fer una coberta verda. I bueno, acabo amb la diapositiva que hem començat, que en definitiva és un jardí, no sé si algú ho heu adivinat, però és un jardí a sobre una coberta. Això és la Casa Cambó, no sé si heu estat, però té un jardí fantàstic a sobre una coberta. Això fa quasi 100 anys que es va fer, el 1923 farà 100 anys, i aquí està. I aleshores les cobertes verdes en els terrats, si es fan ben fetes, doncs tenen futur.